Bon, és quan sabeu que avui faré jo una exposició de català sobre l'entrevista. Per començar us diré que l'entrevista és una conversa entre dos o més persones amb la finalitat d'obtenir informació, una opinió o conèixer la personalitat d'algú. Per això diem que és la base de tots els gèneres informatius. L'entrevista és també una tècnica, un instrument utilitzat per diversos mètodes, com per exemple investigació, medicina, etc. I no és casual, sinó que ja ha estat concertada prèviament. L'entrevista conté dos tipus de persones, principalment. L'entrevistador o els entrevistadors, que són els que formulen les preguntes, i l'entrevistat o els entrevistats, que són els que contesten les preguntes en forma de resposta. L'entrevista, principalment, sempre té la mateixa estructura, que seria el titular, que és el text en gran, i conté una frase reflexiva sobre l'entrevista. L'entradeta, que és un petit text que ens introdueix una mica sobre què anirà l'entrevista i conté una petita biografia de l'entrevistat. Les preguntes i respostes que s'han fet prèviament a l'entrevista i que, com veiem a l'exemple, estan en negreta i són curtes, i la resposta, que està just al davall. I per últim, la fotografia, normalment de l'entrevistat, i que ens dona una idea més clara sobre l'entorn en què està situat. Distingim dos tipus d'entrevistes, que són l'informativa i la psicològica. La informativa es concentra principalment en l'opinió de l'entrevistat sobre algun fet recent, com podria ser una entrevista en un informàtic sobre Facebook. I la psicològica, que es concentra principalment en la personalitat de l'entrevistat i pretén aprofundir sobre la seva manera de ser, com per exemple una entrevista que es fa en un pintor sobre en què es basa per fer els seus quadres. I com a conclusió, dir que l'entrevista no és només les preguntes i respostes que apareixen després en un diari o a la televisió, sinó que detrás hi ha un gran treball de recerca d'informació fet per l'entrevistador. I gràcies per la vostra atenció. Espero que us hagi agradat.